Divisió culinària. Espelmes a punt i taules acollidores esperant que aquesta vegada Joan Masdeu obrís la nit. Encaixen's nostres cossos sedants. Sí, era cantant dels Whiskins, però ara ens porta miniatures. L'artista es val d'ell mateix i de la seva guitarra. Cada cop que te'n vas, ja espero quan tornaràs. Cada cop que te'n vas, el meu pis es queixa perquè et troba a faltar cada pas del teu... Una combinació amb la que reneix i que barreja amb gags i molta complicitat amb el públic. És tan fàcil, Cardedeu, com fer així. Mireu, escolteu. Calleu un moment, sisplau. Mireu, voleu callar? Voleu callar? El seu concert va de versions, de lletres rescatades i de ritmes acústics. Veirem i retrobar la màgia que alguna cosa m'ha pres. Les caixes de música i els acordions diatònics, però, van ser alguns dels instruments de la segona part del Tastautors. Sota el coixí voldria tancar els ulls i ser com l'aigua. Marta Rius va acompanyar-se d'ells i d'una àmplia contrabanda per oferir un repertori que, segons ella, arriscadament lent, va mantenir el públic atent. Llàstima que el que m'agrada el van deixar de fer. Les seves van ser cançons delicades que van aconseguir portar a una sala sarau no tan plena com la setmana passada un aire molt íntim. Que només viu el seu cap. Tot ho mira i s'adona que ja no es gira. I s'adona que ja no es gira si la criden pel seu nom.